Ara vos ensenyaré a crear un índex que se faci automàticament. Vale? Nosaltres ja li hem escrit aquí quins són els apartats que ha de tenir el meu treball. Val? Per tant, el primer que faig és dir-li, seleccionar tots aquests apartats que jo tinc i li anem a donar un format. Direm que és un format de títol 3, val? I li direm actualitza títol 3 perquè coincideixi, vale? Perquè no me canviï la formatació de text. Vale? Fem així. Per tant, ara jo sé que tots aquests apartats meus són de títol 3. Per tant, si jo pujo a dalt a la pàgina 2, on tenim que ja havíem escrit índex, mos situam davall d'índex i el que faig és dir-li insereix taula de continguts i seleccionarem el primer, perquè jo vull que a la dreta de cada apartat me diguin a quina pàgina se troba. La segona opció, el que faria seria, en lloc de dir-me la pàgina, cada apartat seria un enllaç en aquell apartat del meu document. Clar, si ho feim digital sí que està bé. El que passa que si ho hem d'imprimir, mos convé més el primer. Vale? Si és un document que heu de fer per imprimir-ho i donar-ho a la professora, convé la primera opció, però com que m'ho presentareu de manera digital, anem a clicar la segona opció, amb enllaços de color blau. Posam aquí, pitjam aquí damunt, i el que m'ha fet aquí és crear-me a cada apartat un enllaç que, si jo pits damunt descripció i inicials del projecte, el que farà serà anar en l'apartat de descripció i condicions inicials del projecte. Si jo me pos damunt plànols i pits damunt plànols, m'anirà a l'apartat de plànols. Per tant, això és la funció que té un índex. Veureu que aquí no m'ha fet la numeració, per tant, perquè quedi més guapo, el que hauríem de fer és tornar a fer el que ja us he mostrat abans, vale? Tornar a dir-li llista numerada, vale? Llista numerada, després tots aquests que eren subapartats, vale? Les posam com a subapartats augmentant el sagnat, igual que tots els subapartats d'evolució, les seleccionam i tornem a dir-li augmentar el sagnat. Veureu que també m'ha fet que el meu interlineat sigui més petit, vale? Així que tornem a seleccionar i d'interlineat de 1,5. Vale? I així queda molt més net. Vale? Amb un interlineat d'1,5 i aquí tenim ja el nostre cos del document que el que farem serà anar omplint cada un d'aquests apartats i serà el que anirem fent cada setmaneta una cosa. Però fins aquí la feina d'aquesta setmana. Vale? Que era fer la portada, que la teniu aquí, i l'índex. I ja que hem fet l'índex, doncs ja hem fet el nostre cos de lo que és el treball. ¿Vale? Pues hasta aquí todo, chicos y chicas. Molt veiem la setmana que ve. Espero que ho entengueu i si no, si teniu dubtes, ja ho sabeu. Via Classroom, me podeu posar directament en els comentaris de les tasques i així tothom ho pot veure. ¿Vale? Adéu, nens, a cuidar-se i fins aviat.